Si menges sa però vas curta de proteïna, el teu cos ho nota abans que tu. Avui t'ensenyo els senyals típics i com posar-hi ordre ràpid. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu proteïna per rebre la guia gratuïta Proteïna clara sense embolics. Moltes dones mengen lleuger i sense voler la proteïna queda decorativa. Quan falta proteïna sovint passa això. Tens gana al cap de poc, et costa recuperar i acabes picant coses a veure si em calma. No és falta de força, és que al teu plat li falta centre. Això són pistes. Gana ràpida després de menjar. Entulls a la tarda. Recuperació lenta. Sensació de menjo i no en tinc prou. No t'has espatllat, només et falta una peça clara. Què et cal? Una font clara de proteïna a cada àpat. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu proteïna per rebre la guia Proteïna clara, sense embolics.